Ja hi som totes. Ja hi som, vale. Els estava explicant que jo parlo des de la sociologia, que de fet no sóc experta en populismes i que m'ha anat molt bé la sessió per entendre una mica què és el populisme, però bé, la meva tesi és sobre relacions de gènere a organitzacions polítiques i crec que pot tenir molts punts de connexió o pot ser interessants perquè faig una crítica al que és el lideratge o mirem des d'una perspectiva feminista, no? I preguntar-nos per què la majoria de lideratges, que de fet ja ho has comentat, són masculins i tenen molt al darrere un pensament patriarcal. I també crec que pot tenir punts de connexió perquè, de fet, el meu estudi és una comparació entre moviments socials i partits polítics i, per tant, crec que també pot ser interessant en aquest sentit. Bé, crec que és interessant, no? Perquè s'està parlant molt de si és gaire dels lideratges femenins, sobretot des de Ada Colau i Manuela Carmena a Madrid, des que van sortir com a alcaldesses, no? Des de la nova política i tots aquests àmbits es parla de la potencialitat dels lideratges femenins, però en realitat, doncs, mirant dades, sabem que això no és cert encara, no? Que a Catalunya hi ha un 19% d'alcaldesses només i un 35% de regidores, que els mitjans de comunicació invisibilitzen el paper de les dones polítiques, que bé, no sé si es veu molt bé, però és un seguit de fils de tuit en què la exconsellera Dolors Bassa denuncia que el seguiment mediàtic del seu empresonament i del de les dues conselleres no va ser el mateix que el dels consellers empresonats. I llavors imatges dels caps de llista del 21D, que només hi va haver una dona, i dels líders de la societat civil, que Cuixart i Sánchez van ser empresonats, però els seus predecessors també van ser homes i com hem pogut anar veient en l'independentisme, doncs la majoria de cares mediàtiques són masculines amb algunes excepcions. Llavors, el que ens preguntem, no, i crec que bueno, per això he posat èmfasi en la qüestió del lideratge, ja que era el tema que tractava en el seminari, és sobre el carisma i sobre la neutralitat d'arribar a ser un bon líder, no? Que es considera que és un bon líder. Llavors jo, en la meva tesi, agafo la perspectiva institucionalista feminista, en la qual el focus no es posa en un problema de les dones, no? En la qüestió de que potser les dones han estat socialitzades d'una manera que no és la més idònia per a ser líders o que potser la política no interessa tant a les dones, sinó que el focus del problema es posa en les institucions i en les organitzacions. I com les organitzacions polítiques contenen una manera de funcionar i uns règims de gènere que posen barreres sexuades a la participació de les dones i, per tant, amb l'accés als lideratges, no? Llavors, des de l'institucionalisme feminista es parla de la lògica del comportament adequat a les institucions o organitzacions i aquesta respon a un seguit de comportaments o de característiques que es consideren positives per a l'organització i d'interès col·lectiu, que potser poden anar relacionades amb les que es consideren característiques òptimes per a un bon lideratge, que serien la racionalitat, l'autonomia, la prudència, la força, el poder, la disponibilitat absoluta, la competitivitat, un tipus seguretat personal, no? Potser més que agressivitat, etc. I en canvi, un seguit de comportaments que es consideren sospitosos o no adequats per a la participació política, que podrien ser la discreció, la inseguretat, la cura, l'accés d'emotivitat, i tota la irracionalitat que està vinculada, doncs, al món de la cura i al món de la cognitivitat. Com ja sabem, homes i dones es socialitzen de manera diferent. Per tant, aquesta lògica de comportament apropiat té un biaix de gènere molt clar que provoca un doble raser cap a les dones que participen en política, no? És a dir, que si actuen amb aquests comportaments sospitosos seran excloses, ja que no és el comportament que es considera apropiat per l'organització, però d'altra banda, si actuen amb els comportaments considerats positius i que relacionem amb les lògiques de la masculinitat, també seran excloses i seran assenyalades per no seguir el rol atorgat al gènere femení. Per tant, hi ha un doble raser que dificulta la participació de les dones en els lideratges. Altres conceptes interessants són els del capital militant i l'hàbitus participatiu, adaptats de Bourdieu, amb els quals podríem parlar també, no, d'un biaix de classe social i de raça, agafant una perspectiva interseccional, en el que és la participació política. És a dir, el seguit de comportaments que es consideren idonis també en els moviments socials, no, doncs
capacitat per gran, un saber fer, no? Una mena d'hàbitus, no? Que diríem en aquests espais de participació. No és el mateix per totes les classes socials i per persones doncs, que diguéssim hi ha estudis, que això bueno, no ho tractaré ara en profunditat, però que consideren que un èxit en el sistema educatiu està molt relacionat amb la participació social, comunitària, veïnal i per tant els moviments socials. I que el no estar entrenats o entrenades en aquest seguit de maneres de fer o de saber fer, doncs exclou a moltíssimes persones de la participació política. Llavors, ara parlaré del que considero que són dues potes imprescindibles, tres potes imprescindibles, per entendre per què els lideratges estan masculinitzats, que són causa i conseqüència, és a dir, que els lideratges estiguin masculinitzats provoca que es continuïn perpetuant aquest seguit de qüestions i de barreres en la política, i d'altra banda doncs, també són els que provoquen que aquests lideratges estiguin masculinitzats, és a dir, en són les causes. Des de la perspectiva institucionalista que faig servir, en diríem que també són les regles informals que hi ha a la participació política, és a dir, tot un seguit de comportaments que es donen per suposat o de normes que no estan escrites, però que són totalment necessàries pel funcionament i pel dia a dia d'una organització. Llavors, un d'ells és l'estructura sexual o els usos del temps. En la participació política, com en tota la societat, el temps que es considera prioritari que estructura l'organització és el temps de treball al mercat laboral. Llavors això, des d'una perspectiva feminista, exclou les dones, ja que dediquem el doble d'hores al treball domèstic i de cura, i aquest treball doncs, no és reconegut com un temps vàlid. Per tant, les organitzacions creades en clau masculina tindran la norma de la disponibilitat absoluta a la qual les dones amb encàrregues familiars no s'hi podran adherir. I llavors trobem comportaments com l'anomenada preunionitis o hipermilitància molt típics dels moviments socials i de l'esquerra ascendència. Llavors es dona el que és la triple presència, en el cas de les dones que combinen el treball a la casa, el treball al mercat laboral i el treball a la participació política, no? Que també es pot considerar un treball no remunerat. Això també el que provoca és l'existència de xarxes informals fora dels espais formals de reunió, en les quals doncs, més fàcilment hi poden accedir homes, ja que tenen doncs, més disponibilitat a formar-hi part. Això crea un capital social entre els homes, un reforçament del seu lideratge entre ells, no? Una camaraderia entre ells en la qual les dones no en formen part. Llavors aquí ja haureu vist, he posat una part d'una entrevista que vaig realitzar pel treball de fi de màster a un militant de la CUP, el qual bueno, deixa molt clar aquesta invisibilització, no? Jo puc fer totes aquestes assemblees i reunions perquè la meva dona es queda a casa, això ho he de reconèixer, i al cap, més endavant, a l'entrevista deia, jo li dic, vine a l'assemblea, i dic, no, vés-hi tu, i després va als actes i va tot, però no es vol implicar i no sé per què. Que és com, bueno, veiem aquí una manca total del reconeixement de què implica aquest temps de dedicació al treball domèstic i de cura. Una altra qüestió són els rituals masculins que repeteixen en processos de deliberació, que l'objectiu d'aquests seria assegurar el domini dels homes en les converses i processos de deliberació, fins i tot quan són paritaris. No? Aquí hi ha una imatge que és molt típica de quan parlem d'aquestes qüestions, que és de Rihanna Duncan, que es diu Mrs. Tricks Question. I bueno, que veiem una dona que ha fet una pregunta, that's an excellent suggestion, Mrs. Tricks, perhaps one of the men there will get to make it. És a dir, és una qüestió que és un dels exemples dels rituals de gènere masculí, que és l'apropiació d'intervencions interessants de les dones que després es fan per part dels homes i en aquest moment passen a tenir interès i passen a ser repetides per la resta d'homes. Altres rituals són el fet de parlar i d'intervenir en tots els temes sense portar qüestions rellevants, tallar, tenir un comportament agressiu, etc. Llavors, bueno, en la qüestió del doble raser que comentava abans, doncs, també aplicat al que són les reunions, en aquest cas es parlava de quan les dones s'apoderen, no? I passen a tenir un comportament, diguéssim, similar al dels homes, que aquí podríem qüestionar no? si això és apoderament o no, o si és una adaptació a les estructures masculines. I el que passa és el que comentava abans, no? Que un cop les dones fan aquest pas, llavors se les critica. Llavors, el que diu aquesta cita, no? Que se la talla quan comença a intervenir molt,
perquè ja no està actuant com hauria d'actuar una dona. Una altra qüestió és la divisió sexual de les tasques en el que és la participació política. I aquí, un estudi que fa Eva Alfama sobre la perspectiva de gènere dels moviments socials fa una anàlisi de moviment en defensa de les Terres de l'Ebre i divideix entre tasques visibles i tasques invisibles les tasques del dia a dia, no?, d'un moviment social. Llavors el que veu, no?, és que les tasques visibles majoritàriament estan realitzades per homes i tenen molt més reconeixement, i les tasques invisibles per dones. Tasques invisibles serien la de fer de portaveu, la de participar activament als debats i la d'anar a reunions en representació de la plataforma. Així com la participació en accions i estar posant espais en què s'apeu públicament. Les tasques invisibles, en canvi, seria tot el treball tècnic, logístic, organitzatiu de dins de la plataforma, i això, en el seu estudi, doncs, majoritàriament estava atribuït per dones. Jo també hi afegeixo el que és el treball emocional, que seria com diguéssim la gestió emocional del grup, no? El treballar perquè tothom estigui a gust, que també, doncs, a vegades és una càrrega invisibilitzada que requereix d'un temps i que acostumen a fer les dones, com veiem en aquesta cita. Llavors, possibilitats de canvi, que això potser és, diguéssim, el més interessant després de l'anàlisi. D'una banda, el que ens diu la literatura feminista de les ciències polítiques i la sociologia és que en els partits polítics i moviments socials és possible un canvi, hi ha una agència, no? Hi ha una agència per part de dones feministes. Què passa? Que també apareixen les resistències. Quines són, per això, aquestes petites qüestions, intents de canvi que s'intenten fer? D'una banda, fer que hi hagi més dones a l'organització. De l'altra, intentar que el feminisme sigui un objectiu i sigui transversal en les propostes de l'organització. I altres mesures més clàssiques dels partits polítics serien fer recomanacions pel fet, no?, d'animar les dones, doncs, a participar, fer accions positives, i la més clàssica segurament són les accions de discriminació positiva, com són les quotes. El que s'ha estudiat és que tot aquest seguit de mesures, especialment les quotes, genera moltes resistències, i també podem pensar-les o podem plantejar-nos la seva efectivitat en tant que sí que tenen una efectivitat de fer més visibles a les dones, però en tant que no sabem o podem qüestionar si canviem les estructures masculinitzades de les organitzacions, no? És a dir, si aquestes dones que poden accedir gràcies a les quotes han d'adquirir un seguit de comportaments masculinitzats que continuen reproduint la masculinització de l'organització, i per tant, doncs, sí que tindrem dones, diguéssim, en espais visibles, però potser l'organització continua estant masculinitzada i potser no dona un accés a dones, a classes socials diferents, etc. No? I per tant, doncs, tindríem dones a la superfície, però no seria una imatge real del que és l'organització. El mateix amb els discursos feministes, etc. Una altra opció són els plans d'igualtat interns, que això sí que seria un procés de canvi més progressiu, que genera menys resistències i que sí que intenta, doncs, englobar una crítica o un canvi progressiu de tota l'estructura, no? La idea aquesta de no anem només a mirar quin és el problema de les dones, sinó que sabem que l'organització té un problema, que és l'organització que exclou les dones, i per tant cal fer canvis en les maneres de fer de l'organització. Una qüestió segurament de caire més filosòfic i en la qual podeu aportar més és la de repensar el poder, no? Poder i lideratge, doncs ja sabem que estan vinculats. El que deia, no?, que si col·locar més dones en espais codificats de manera masculina canvia l'estructura. I una altra qüestió que ens diuen diverses autores feministes, no?, és la de canviar la concepció que tenim del poder. En aquest sentit, no?, en la línia aquesta de canviar l'estructura o la lògica de la política. Llavors, proposen que deixar de pensar el poder com una possessió, tenir poder o no tenir poder, sinó més com un atribut o un verb. És a dir, amb tal acció s'està obtenint poder, d'aquesta manera ens estem apoderant, etc. L'altre seria relativitzar el prestigi del poder. És a dir, pensar el poder com una manera efectiva d'aconseguir objectius, però només com això, és a dir, desmitificar-lo. I una altra qüestió seria passar d'atribuir poder als lideratges i reconèixer el poder dels seguidors, que això seria molt en lògica de moviments socials, no? Per exemple, doncs, aquí he posat dos exemples
típics, que serien el Black Lives Matter i el Me Too, que són moviments antiracistes i feministes que van tenir unes impulsores, però de les quals la majoria de la població no en recorda els noms, i en canvi el seu poder no ha sigut tant pels lideratges que van tenir, sinó per tot el seguit, per tot el poder del seguidisme que van tenir aquests moviments, i això és el que els ha donat força i un impacte en la societat. Qüestions pel debat, que crec que poden ser interessants. El primer seria quin pot ser el paper de la nova política i dels moviments socials en repensar el poder i els lideratges. Si aquestes mateixes organitzacions, com hem vist, els exemples que jo he estat posant són d'un treball que vaig fer a la CUP, però segurament les persones que, no, en el cas de Barcelona en Comú que comentàvem abans, podem veure biaixos, en el cas dels moviments socials podem veure biaixos, hi ha molta literatura al respecte. Quin paper pot ser per això, en el sentit en què repensen els lideratges i la manera de fer política i també són més aliats del que és el pensament feminista, en canviar la masculinització de la política. El segon seria si la institucionalització del poder és el que el corromp. És a dir, si quan passem del poder aquest dels seguidors dels moviments socials al poder dels lideratges, no, perquè es formen organitzacions per presentació d'eleccions, etc., si és això el que corromp, no? Quan un moviment genera unes estructures. Però, tanmateix, jo qüestiono això, sobretot des del text de Jo Freeman, una feminista, que parla de la tirania de la falta d'estructures, és a dir, de que en el moment en què no hi ha estructures també es dona lloc al poder informal i a la reproducció de jerarquies, perquè tampoc no tens uns elements de control. I per tant, doncs és interessant, bueno, és una de les parts fortes que crec jo del debat d'aquesta qüestió. L'altra seria si és possible realment el canvi, no? Regenerar, que ve del regender en anglès, si és possible el canvi en estructures masculinitzades o realment hem de passar a configurar nous elements de participació política, i en aquest sentit quin podria ser el paper del moviment feminista no mixt en aquesta regeneració dels lideratges. I bueno, aquí bibliografia per si esteu interessats en el tema, doncs és el que jo trobo que és més interessant. Gràcies. Doncs, com abans, torn obert de paraules. Jo tenia una pregunta en relació a la qüestió de l'apoderament, que també tenia una problemàtica. I aprofitant el que havia comentat el Patrís al principi, sobre aquesta, parlant d'aquest home mediocre, o parlaríem de dones mediocres, no sé. Em pregunto a què, diríem, si d'alguna manera es podria pensar l'apoderament. Que clar, que també té gràcia que l'apoderament es planteja més en un context de pràctiques que el subjecte de les quals són dones, no? Perquè jo entenc que un líder, independentment de si és home o dona, esdevenir líder, constituir-se com a líder, comporta ja una pràctica que podem anomenar l'apoderament. La qüestió seria aquí una mica veure quin és l'interès a generalitzar justament l'apoderament. Perquè també és una forma de molt superfície, però és una forma de solució. Però en relació a l'apoderament em preguntava, bueno, la dona líder què fa? S'adapta o dissimula? S'adapta o simula? Perquè d'alguna manera el que tu estaves plantejant al principi de la teva exposició és que faci el que faci i diguem que té totes la pena. Per tant, la pregunta és si s'adapta a les formes de lideratge masculins o si les dissimula, perquè sembla que no hi ha altres formes de lideratge. Sembla que no hi ha altre destí, diríem, per aquesta dona líder, que o bé adaptar-se, o bé simular, o bé les dues. Però quina, on l'hauria, diríem, l'especificitat, o l'autoritat, o la singularitat, per tant, d'aquest apoderament, si insistim a pensar l'apoderament en clau de presa de poder femení o per part de la dona. Aquesta seria una pregunta, una qüestió.
I l'altre té a veure amb una manera de pensar el lideratge, també, que sorgeix de la literatura feminista, que és lideratge transformacional, en oposició al lideratge carismàtic, així són els plantells, no? Lideratge carismàtic d'una banda i lideratge transformacional de l'altra. I diríem que la característica d'aquest lideratge transformacional, que és transformacional d'entrada de si mateix, és a dir, del lideratge com a tal, no? Es planteja com a lideratge col·lectiu, que es fa valer justament des de la diferència com a principi, que pel que sembla no és el cas en els lideratges masculins i en qualsevol cas no, almenys tal com es posava en l'ordre de lideratge populista, ja no cal dir masclista, dir populista ja n'hi ha prou, no? O masculí ja n'hi ha prou. Sembla que el lideratge, per tant, només es pot pensar en aquesta clau que el principi de la qual seria una capacitat i una, diguem, una efectivitat de presa de decisió i d'acció que estarien regides per un principi identitari, finalment, no pel principi d'identitari. Per tant, aquest lideratge transformacional es pensaria en aquests termes, no? Com una forma de lideratge col·lectiu que es fa valent la diferència amb el principi que el regula i que regula, per tant, les decisions i les accions polítiques. Per tant, com una altra forma de plantejar no només el lideratge, sinó també la decisió i l'acció política. Jo crec que aquí hi ha una cosa que volia plantejar abans a l'Antonio, i tu has deixat, perquè encara que no vas dir aquests temes, però sembla que ho has deixat molt clar, hi ha una, és a dir, la qüestió de lideratge em sembla que no només ens interpel·la des d'un lloc que podríem dir imaginari, no? Que és el de, tu has dit, nombrat, i ho has vinculat amb aquest règim o l'ordre imaginari, ja? Sinó que també s'interpreta des d'un ordre simbòlic, i no només simbòlic, no? Però també des d'un ordre simbòlic. És a dir, anomenar, finalment, és un anomen en nom de res, un anomen en nom del pare. I aquí és l'ordre simbòlic que es fa efectiu. Per tant, de quina manera podríem pensar, aleshores, clar, l'ordre del pare és aquest ordre de l'1, efectivament. L'ordre del no, és l'ordre del fàl·lus, és l'ordre de l'ú, efectivament. Per tant, com pensar el lideratge en aquest transformacional sense, òbviament, abandonar aquest ordre simbòlic, perquè si no estem en la tirania de la doctrina, no? Dels possibles, diríem, però a la vegada no quedant-nos encallats en aquest ú. No? No sé si és possible, si és una quimera que estic apuntant, no? Però jo crec que des d'un punt de vista teòric i de pràctica, també és un repte, crec que és un repte. Bé, això és un repte. Pensaré. Sobre l'apoderament ja estava pensant i que realment és difícil saber si és una adaptació o si s'està dissimulant. També és... Sí, des de l'institucionalisme es parla molt d'això, d'aquest comportament adequat, com moduga a totes les persones que formen part de l'organització per tal de funcionar amb les estructures d'aquesta. Llavors, realment, no sé si estem dissimulant, parlo en primera persona per la meva experiència personal també, no sé si estem dissimulant o ens estem adaptant a aquestes estructures, realment, però és interessant pensar-hi i totalment d'acord, no?, en l'apoderament com a falsedat en el sentit en què s'exigeix a les dones, no?, com una exigència formar part o adquirir aquest seguit de maneres de fer masculina quan en realitat les maneres de fer femenines no se les considera poderoses. I és aquest lideratge transformatiu que dius que de fet no ho conec gaire i et demanaria a literatura perquè crec que pot ser molt interessant i això. Sí, jo la veritat que hay algo de como un supuesto, ¿no? Que a veces se supone esto mismo que último que decía, de maneras de hacer femenina, ¿no? O el de, si nombrar uno de liderazgo, incluso lo que decías, ¿no? El líder carismático, el líder transformacional, o como que haya modos de liderazgo político, no suponer justamente que hay modos propios para el actual. Y yo creo que justamente si hay algo que el feminismo hace es cuestionar eso, que es el corazón de la lógica, de lo
patriarcal, que es asignar lugares, justamente localizar, nominar, fijar identidad. En el mismo ejemplo que nombrabas de MeToo, ¿no? Toda la crítica a la revuelta que ha tenido desde otros movimientos es porque pareciera que siguen anclándose en esa, en una cierta lógica. Entonces, me pregunto yo, sin caer en la relativización de no poder, no se trata de no buscar otras maneras de hacer, sino que yo creo que tiene más bien que ver, pregunto, lo planteo como duda, sino tiene que ver con cómo habitamos esos lugares, digamos, más que a lo mejor buscar una identificación de unos y otros nombres propios desde donde nominar nuestras prácticas, porque si no, viene además todo este discurso moralista, ¿no? Muy propio del heteropatriarcado, de la izquierda, de esto que decías, ¿no? De la hipermilitancia, ¿no? Como que hay modos en que tenemos que militar, modos en que tenemos que actuar, modos en que tenemos que comportarnos, o prácticas, o maneras de ser mujer, que es súper esencialista y que es justamente la lógica del heteropatriarcado. Entonces, no sé si creo que cuestionar el liderazgo no tiene también ya que ver con cuestionar que haya modos propios del actuar, más que, no sé, esta diferenciación en esos términos me parece a veces problemática, pero a ver, soy muy sensible a lo que propone, creo que además eso, ¿no? De nosotras mismas, de esta diferencia, tener que afirmarnos y articular, pareciera que hay que nombrar esos lugares de donde hacerlo. Pero esto a mí, no sé, me hace como un poco de ruido, me parece problemático, no sé si me explico bien, pero... Clar, jo entenc que és perillós, vull dir, jo mateixa també quan faig servir aquests termes també ho qüestiono, però clar, crec que és necessari en el moment en què la societat, al llegir-nos com a dona, ens atribueix aquesta manera de fer. Llavors, és el que jo proposava, no?, de que tant si s'actua o la manera de fer s'adequa més al que és les maneres de fer de l'organització, clar, el ser llegida com a dona també et suposa un problema fer això, no? També reben una crítica. D'altra banda, doncs altres tipus de dones o altres persones, homes també, evidentment, que tenen altres maneres de comportar-se dins l'organització que no encaixen tant amb aquests models de militància que existeixen, en són excloses. Per tant, clar, jo utilitzo el femení i el masculí com a termes de socialització en què ens han encasillat i en quina conseqüència d'exclusió tenen en unes dinàmiques o institucions masculinitzades. No sé si respon a la pregunta. A propòsit del que has comentat tu, Veloge, també una mica Andrea, jo em pregunto si realment no hi hauria acabat la pel·lícula que veia de lideratge, perquè lideratge jo crec que em costa molt dissociar-lo d'una jerarquia, perquè lideratge sense jerarquia em sembla una mica difícil i potser es tracta d'abordar altres maneres de gestió del poder. D'alguna manera crec que ja la CUP apunta una mica a això per la seva gestió pràctica de les legislatures. Clar, és una mica difícil perquè les estructures de poder existents favoriten el lideratge i és molt difícil per viure en política la qüestió pràctica sense lideratge, però bueno, d'alguna manera crec que la CUP ho intenta, no sé si ho apuntaria tampoc, però apunta que ho faria. I jo crec que la pregunta per un lideratge femení precisament potser no és la més adequada, però bueno, tampoc he fet una anàlisi molt a fons. Simplement és que em costa molt dissociar-ho del tema de la jerarquia, d'una lògica realment identitària. Un lideratge des de la diferència em costa molt veure això. No sé com es resoldria, perquè per mi lideratge implica que un està sempre a sola de l'altre, amb el qual hi ha una mica, bueno, hi ha alguna d'oposició, però no ho he fet. Clar, jo allò del lideratge com a nins ho poso com a toc d'atenció perquè realment em provoca bastant d'urticària aquest tipus de, no? Cures d'emprenedoria en femení, que en realitat està reproduint el mateix, o sigui, està reproduint exactament el mateix i està donant eines a les dones que no han, evidentment, com que
està reproduint estructures masculines, les dones ja han estat excloses, però al cap i a la fi és el mateix. I clar, amb el tema de la CUP, o sigui, jo el conec bastant de prop i és una mica d'on sorgeix tot el meu dubte o tota la pregunta, no?, de si els processos d'institucionalització són els que reforcen els lideratges i per tant les maneres de fer masculines. Clar, en el cas de la CUP, doncs està sempre en aquest, o sigui, està, diguéssim, en el limbo, en el moment en què estan les institucions i cada vegada, o sigui, com més temps passa que estem a les institucions, més s'han de reforçar les estructures en la lògica de partit tradicional, però a la vegada doncs, hi ha molta consciència de no fer-ho, no? I és com un intentar doncs, estirar i arronsa, però que al final, si tu vols estar a la institució, has de catar, no? Has d'intentar transformar, però intentar també, és com la pregunta. I d'altra banda, clar, dins dels, o sigui, dins dels moviments socials, al final, els lideratges també s'acaben donant, llavors jo no sé si és millor evidenciar-ho o no, perquè a vegades és com una la falsa idea aquesta, no? Que els moviments socials doncs, o com una idealització de que com que no hi ha uns lideratges potser tan clars, no hi ha estructures jeràrquiques i el que ens diuen bastants estudis i sobretot l'experiència de les dones en els moviments socials dels anys 60 i de les dones negres, etcètera, és que evidentment hi són i que per tant jo crec que en l'actualitat es continuen donant i per això tinc com els meus dubtes i per això estic fent també aquesta comparació o aquest qüestionament. També tinc una pregunta en relació amb això, clar, que si tu dius lideratge ja té quelcom de masculinitzar o de masculinitzador, també d'altra banda com un efecte polític d'això també és com regalar el lideratge a la part. Ja, totalment. Hi ha una qüestió paradoxal i que és interessant perquè a banda també és veritat que la forma com tendim a conèixer el lideratge és aquesta de l'1, té un toque de la patriarcal molt evident. Llavors, això d'una banda, llavors, jo no sé, aquesta qüestió de l'assemblearisme i el lideratge natural, no sé si el lideratge natural és una bona manera de qualificar això, no? Però a vegades, en relació també a l'absència de lideratges més formals, s'ha tendit a idealitzar pràctiques molt assembleàries que poden ser molt útils i molt interessants en molts sentits, però que també des d'elles emergeixen tipus de lideratges que són naturals, que són informals, però que tenen efectes després sobre l'organització i sobre l'entorn i sobre la gent. I llavors jo el que volia preguntar és si s'ha fet estudi sobre això i si aquestes formes de lideratge anomenats naturals també novament reproduïen esquemes de gènere. La veritat és que jo estic trobant pocs estudis, eh? O sigui, el que tinc és estudis amb perspectiva de gènere als moviments socials, que el que fan molt és veure quins moviments socials atrauen més a les dones, més en aquest sentit, però no tant en les relacions de poder internes. Que això, bueno, doncs hi ha el text de la Jo Freeman, que és del moviment feminista, és precisament entre dones, però també es donen jerarquies, i pocs més, la veritat. O sigui, també hi ha aquest text, no, d'Eva Fama, que parla d'un anàlisi molt sociològic del que és la participació de les dones a la plataforma de l'Ebre, però ho fa més amb això de la divisió de les tasques i explica per què les dones no accedeixen als lideratges des d'un punt de vista molt, molt materialista, diguéssim, no tant en el tema del poder i repensar ni més. I bé, llavors has dit una altra cosa interessant, que era la primera... El tema de regalar el lideratge. Ah, sí, va, jo el que anava a dir és que, per exemple, sí que crec que hi ha una part, no, de quan parlem de lideratge feminista que sí que és existent i s'està donant. Jo, per exemple, reconeixeria en aquest sentit doncs, figures com Gala Colau o l'Anna Gabriel, que donen altres maneres de lideratge, i sobretot Gala Colau en el moment en què tot el tema de la criança es vincula molt amb el seu lideratge polític, jo crec que aquí està donant, potser no és una transformació radical, però sí que dona nous elements de lideratge, crec jo, i també clar, estic en aquesta dicotomia, no? Els lideratges han d'existir perquè són una manera efectiva d'aconseguir objectius, per tant, en tant que han d'existir, com els fem i veus com els transformem. Doncs... Gràcies. Moltes gràcies a tots per participar.